fundada l'any 2011 per iniciativa de l'Escola de Cuina Lleure de Manresa. La seva ànima és la senyora Dolors Gómez Pardo, que és la presidenta d'aquesta associació de cuineres del Bages, que serà qui ha d'obrir l'acte, a més, i a més qui farà el primer plat, que us explicarem tot seguit. Però en tot cas, sí que donem la benvinguda a l'escenari a la Dolors Gómez Pardo. Dolors. No, home, potser... A veure, abans que comenci, jo el que et volia demanar és que avui esteu disposades a cuinar, perquè porteu uns dies, que Déu-n'hi-do. Abans de coordinar les festes, que això porta moltíssima feina, cuinar ja ho vau fer amb aquest sopar dels capons. Ja fem cuinar el sopar dels capons, ja fa molts dies que fem bullir l'olla que diem nosaltres. Sí? I l'olla, ara que ha bullit i el caldo ha sortit bé? Contentes? Sí, ara encantades de la vida. Satisfà això? Ha sigut preciós. Doncs això costa. Trobar gent així de fet que treballi per fer aquestes coses costa. Bé, si a més d'aquesta satisfacció, segur que l'any que ve hi tornen. Si podem, sí. Sí? Jo l'únic que us vull és que comencem aquesta mostra, aquesta masterclass, on veurem primers plats, segons plats, tercer plats, entremig, alternats amb cates de vi, amb recomanacions de vi, acabarem amb els postres i acabarem amb un final molt especial on parlarem de cafès. Però havia de ser així, els cuiners del Bages comencen l'acte i ho fan. Una crema de moixernons? Una crema de moixernons i després faré una amanida. Nosaltres el que fem és productes sempre de proximitat. Farem una amanida d'espinacs, que ara és el temps millor, amb les seves mongetes, el seu bacallà putxat, i després ja veurem tots els elements. Ho anirem fent i ho anirem explicant perquè tots ho pugueu veure i gaudiu de tot això. Bona tarda a tots, molt contenta que sigueu aquí i que puguem fer una classe que aquest cursal que no s'havia fet mai. I això és una cosa que és important perquè anem una altra empenta, una altra manera poder d'enfocar un altre acte i per nosaltres és una il·lusió gran de poder compartir amb nosaltres aquesta tarda. Jo començaré